decisió del govern valencià de tancar Canal 9, la ràdio televisió valenciana. Veiem aquest anunci com una exhibició descarada, insultant i de falta de respecte vers la justícia i els tribunals per part del Partit Popular. Una falta de respecte que també dirigeix contra els serveis públics en general i els mitjans públics en particular, tant a les autonomies on governa com a tot l'Estat. Considerem que el govern popular valencià ha d'acatar la sentència i readmetre els treballadors de la ràdio televisió valenciana, acomiadats de manera il·legal. Recordem que aquesta il·legalitat també la va denunciar el Ministeri Fiscal basant-se en dues coses: la falta de criteris d'afectació i la manipulació de les llistes d'afectats per tal d'acomiadar els treballadors per motius d'afiliació i proximitat política. D'altra banda, volem transmetre el nostre suport més sòlid als companys de Canal 9. Lamentem que hagin de viure un nou episodi de menyspreu i maltracte després d'anys de suportar el saqueig, el malbaratament i la devaluació dels mitjans públics. Els companys de Canal 9 també tenen tot el nostre suport en les accions que ja estan fent en aquests moments contra les represàlies del govern del Partit Popular. Signat pel Comitè d'Empresa de Televisió de Catalunya, Sant Joan d'Espí, 5 de novembre de 2013.